La Foia de Castalla i especialment els municipis d'Ibi i Onil estan considerats com el bressol de la producció espanyola de joguets. Una fama guanyada a base de dècades de complir els somnis dels xiquets amb els productes més desitjats pels joves. Esta és una de les motivacions per a que precisament a Ibi s'ubique el Museu València del Joguet des de l'any 1990, quan va ser inaugurat un 29 de novembre. Ara, 25 anys després, el museu celebra un quart de segle recollint alguns dels joguets més significatius de tota la història d'aquest sector productiu a Espanya. Les activitats han començat amb una representació de joguets vivents que ha recorregut els carrers cèntrics de la localitat davant la sorpresa de xicotets i majors. Com no, els joguets han anat al Museu del Joguet, engalanat per a l'ocasió amb mostres de ferrocarrils de joguet, a més de la mostra perpètua de la infraestructura museística ibense, visitada ahir per 750 persones. Volem que aporte més. Ara, de moment, el que estem nosaltres és transmitint la tradició i que el joguet de Ibi ha sigut, ara, pues, desgraciadament, han perdut moltes empreses de joguet, però segueixen havent moltes més. I el que volem és ensenyar a la gent, anem de la mà en els fabricants de joguets en la base de que el joguet, el jugar és fonamental per a l'educació dels xiquets. A nivell per desenvolupar personalment, la col·laboració, la cooperació, el joguet és bàsic per un desenvolupament normal, inclús millor per a qualsevol xiquet. No? Llavors, partim d'aquesta base, no? En això col·laborem amb l'Associació Espanyola de Fabricants de Joguets i els fabricants de joguets. I per una altra part, pues, és demostrar els orígens d'on ve tot el joguet i tota l'evolució com anar. Això ens ajuda molt a entendre d'on venim per saber on estem i on volem anar. No? Entonces, sí que anem molt de la mà de jugueters, de hecho, tots els jugueters d'Ibi han fet donacions al joguer de les seues millors peces, perquè ells saben que moratos d'ací, així venen, pues vendran alrededor de 22.000 persones a l'any, 22.000 persones que li transmetixes el que és important per a un xiquet jugar, el que és important per a un xiquet compartir, i des de fa anys estem fent-lo. El 25 aniversari del museu també porta aparellades novetats, com la possibilitat de poder veure una de les empreses que van fer d'Ibi la capital del joguer espanyol, la fàbrica Pallà. Dos cristalleres han permès al visitant seguir tot el recorregut que feien els joguers des de que se'ls donava forma fins que eren embalats, aportant una visió més global de la producció joguetera a la zona. L'obertura també del museu, del ventanal, que hi ha a l'empresa, perquè el que volem fer és fer tot això un centre pues, destinat al joguet o al museu. El que volem fer és col·laborar amb els empresaris en aquest sentit, no? Hi havia joguet i la infància, volem anar més allà, no? Solament no volen ser joguet, volen ser infància, centre de com vinguin les famílies a col·laborar, i la veritat és que el museu és una herramienta fundamental per això. Deixar una porta oberta perquè tot el món poguera veure allò que s'ha fet així, que ha fet tan gran este poble. Esta és la celebració del 25 aniversari, podia haver sigut el projecte museístic que en aquell moment es va idear, no s'ha dut tot en marxa, però bueno, estem en ells, estem luchant per això. Esta és l'antiga fàbrica Pallà, on van eixir totes les fàbriques del nostre poble. Era una empresa d'ojalata, es feia el joguet d'ojalata i va sofrir les transformacions lògiques de les èpoques. No? Però lo important és que encara tenim les cadenes de muntatge, la ojalata, les matrius, i es podia posar en marxa la fàbrica perquè fos visitable. Els actes continuaran durant els propers mesos, en els que s'exposaran la resta dels més de 1.200 joguers que conformen el fons expositiu del museu.